on es trobem a Montitxelvo, un poble de la Vall d'Albaida que guanya celebrat la trobada d'escoles en valencià. Ha preparat molts tallers per a xiquetes i xiquets d'arreu del territori, baix del lema Nosaltres, els valencians. M'ha animat i han vingut perquè... El convoyet, perquè fa un dia de solet i de convoyet per vindre a passar una vespradeta a Olea. Tanta satisfacció de veure les coses han eixit. Molt animada, molta gent, amb moltes ganes de passar-ho bé, de lluitar per l'escola, per la nostra llengua, clar. La garra de la barra, si està, si ven tempesta, tota la nit entrada de mai aparent, si està, festa, estem en la cresta, l'esclave per l'esquadra com Andrés Iniesta. Ens pegarem foc així, fusta, s'acabarem avui la nit, festa, serem la fusta, en esta festa, el que vostè és l'orquesta, guess what, yeah. La llengua és patrimoni de tot. Deguem usar-la, voler-la, igual que la usem i la volem a la nostra mancomunitat. I per això avui estem així, ja anem a gaudir d'esta magnífica festa. De quin poble ets? Des de Terrateig. Quin és el taller que més t'agrada de tot? El que més m'agrada és el de matemàgia. Fan uns paperets en què hi ha personatges o números. I d'aquests números tenen que endivinar un, no? De quin has pensat, pues, el que s'ha fet la màgia, endivinar-lo. Adéu! Hola. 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 Jo, Eloi. I jo sóc Izan. I d'on sou vosaltres? D'Albaida. Podeu contar un poc què esteu fent així les trobades? Això què és? Pues això és un casco que han fet uns xiquets i m'ha agradat i han volgut fer-ho. I hi ha un poble que li ha apetit fer això, entonces hem començat a fer-ho. I de tots els tallers, quin és el que més t'agrada? Este. Entre este i de cegos. Està molt xulo de cegos, de cegos. Que me divertís molt. Avui estem donant idees per a estalviar l'ús de l'aigua als xiquets, amb un taller de xapes i amb uns colores, amb uns dibuixos per colorejar. Com veu la situació de la llengua actual arreu del País Valencià? Pues a veure, la veritat és que jo visc en València Capital i jo sóc de poble i ho he notat molt, perquè en València Capital molta menys gent que el poble parla el valencià. Entonces a mi la veritat és que em dona un poquet de tristesa. Jo sóc la primera que parla poquet el valencià, però a mi em dona un poquet de pena perquè pareix que s'estiga perdent la llengua. Estem fent un aerolliscador que consisteix en un CD, el qual tenim enganxat un tap que té forats i enganxem un globus. A l'omplir el globus es crea una capa d'aire entre la superfície del CD i la superfície de la taula, llavors llisca com els típics jocs de les fires de marcar gol a l'altre, que la taula té aire, doncs així el mateix. El Ràfol de Salem, Salem, Aielo, Rugat, Montitxelvo i Terrateig, i tenien que portar este projecte en conjunt avant. El que van fer va ser repartir cada un dels actes en cada un dels pobles i al final pues, es va decidir que Montitxelvo ocupava el d'acte de la troba. Este exemple del CRA és un exemple que ho és igual que la Mancomunitat. Un exemple dels pobles poden fer junts, poden fer moltes coses molt més que uns per separar, no? Perquè, a més, les trobades no són només un acte de defensa de la nostra llengua, de la nostra cultura, de l'ensenyament, a més, és un esdeveniment social, és una manera de trobar-se, de retrobar-se, i, per tant, la veritat és que Montitxelvo està sent un escenari magnífic per estar 31 trobada. Els xiquets han d'agarrar el plantonet, han de posar la terra en el testet i han d'intentar plantar-la i després conscienciar-los de que els han de regar i han de cuidar per cuidar la planteta. Com veu la situació del valencià a les escoles? A les escoles és una miqueta paradoxal perquè si ves així hi ha un bon nivell d'utilització de la llengua, la gent jove crec que li falta una miqueta de consciència lingüística. I aleshores, per una banda bé,
perquè està prou assentat, però per una altra banda crec que té un cert perill d'anar cap arrere. Bona vesprada. Bon dia per la vespre. Pensé que este és el nostre país, esta és la nostra llengua, i que això és un tema, és un combat que fa molts anys que portem endavant i que este país es recupera. De quina manera creu que es pot normalitzar la llengua? Utilitzant-la. El més important és l'ús social de la llengua. No val que sí que estiguin en línia en valencià i que després en casa parlen en castellà o els amics parlen en castellà. I això sí que és una, ha de ser un exemple dels majors. El problema d'este país és l'ús social de la llengua. I per quin motiu heu elegit triar aquesta llengua i no altra? Perquè fa 25 anys que vam crear la nostra escola. Aleshores estem d'aniversari i hem pensat una corona d'aniversari. S'ha de treballar i s'ha de seguir lluitant per la llengua i lluitant per el que és nostre. Això no s'ha de perdre. Quan es junten els colors per celar de Sant Martí, quan escrius amb el teu dit el bon nom. I fins així la trobada d'escoles en valencià de la Vall d'Albaida, en la que hem tingut el plaer de ser testimonis de la il·lusió en la que es prepara aquest esdeveniment, tot pel futur de la nostra llengua. T'estimo molt, jo a tu t'estimo molt, molt bonic, si estàs amb mi desapareix.